Els concerts seran els grans protagonistes d'aquesta temporada. Els Pets, la Bet, Roger Mas, la proposta del Festival de Música, així com el Febrer Musical, són alguns dels espectacles musicals als que podrem assistir. Miquel Pujada, regidor de Cultura, Jaume Sala, membre de l'agrupació coral cardedeuenca, i dos artistes d'aquesta gira, el cantant Roger Mas i l'humorista Toni Mata, van ser els encarregats de presentar aquesta nova programació, que combina espectacles coneguts i de prestigi amb d'altres de producció pròpia i els tradicionals espectacles infantils. Durant la presentació es va parlar d'aquesta nova programació que s'estrenava unes hores més tard, amb el concert de Roger Mas i Main, els guanyadors de la passada edició del concurs Sona Nou. Els concerts seran els grans protagonistes. El 14 de maig, els Pets s'acostaran a Cardedeu amb el seu espectacle Els Pets fan més teatre. També sentirem Segueix-me el fil, el primer disc en català de la Bet. El 18, 19 i 20 de març serà el torn del 12è Festival de Música amb tres actuacions de luxe. D'aquí tres setmanes, la Copla Montgrí ens posarà el toc musical amb el 20è Febrer Musical. De la programació també cal destacar l'espectacle d'humor És pitjor del que sembla, de l'humorista Toni Mata, coordinador de guió del programa Buenafuente. Toni Mata comptarà amb la música en directe de Ferran Adechaga, creatiu musical i responsable de les cançons de programes com l'APM, Zona Zapping o Esport Club, i el pianista Sergi Esparza. Els actors Mercè Martínez i Borja Tous també seran presents amb l'obra La majoria dels suïcidis sonen diumenge. Com sempre, els espectacles de rialles i els concerts familiars ompliran la programació infantil, i les companyies de teatre local, si fa no fa teatre, 10 de 10 teatre, també tindran un espai al Centre Cultural. També podem venir cap aquí. Ai, que bé que us ho munteu, nois aquí a Cardedeu. Que tothom que es quedi a casa és perquè no li va la guassa. Dins el cicle tasta autors, organitza l'escallot. Ho fan aquí a la Sarau, però per ben avui s'acaba. D'en Roger Mas no cal dir mai ni una sola palabra, però després toquen els Main, que l'estiu ja tornaran. Trobaràs música en viu i per tota la família. Són els músics del futur, els alumnes de l'escola. Hi ha tallers de xalaparta i també tallers de dansa per aprendre a tocar els troncs o ballar una sardana. Si no diguis xurrada.